Nuestro profesor es delegado de un club y nos ofreció que había una oportunidad de hacer un curso para hacerte árbitro de vóley y bueno, pues no lo dudé. Al principio me hice árbitro porque es una manera de ganar dinero cuando estava en la universitat. Jo tenia 15 anys, tenia un grup d'amics que som de família modesta i un d'ells era àrbitre de vòlei pista i em va dir pues mira Quim, per què no et fas àrbitre i així treus diners per tu? Pràcticament m'estic subvencionant els meus estudis a partir de l'arbitratge. Però si veig l'esport que m'agrada la vegada que estic guanyant diners. Es converteix en algo que fas per diners amb la teva passió. Aparte de ser un espectador, porque realmente estás viendo el partido y es divertido, pues encima participas y intentas que todo vaya bien. Omple molt l'arbitratge, perquè t'omple de satisfacció quan fas les coses ben fetes. Arbitrar no és deixar altres coses de costat. A mi em va molt bé perquè m'ho puc combinar tant amb els meus partits, perquè també soc jugadora, amb els partits de les meves nenes, perquè també soc entrenadora, y m'ho puc combinar també amb els estudis. A nivel personal he conocido muchísima gente en el mundo del voleibol. Se crean vínculos muy especiales. Hay gente que para mí es como familia. Si he d'escollir entre una gran competició de platja i una de pista, pues està clar, la de platja. En la pista es todo más disciplinado, las reglas están mucho más marcadas que no en la playa. Ser árbitro para mí es aprender, educar y divertirme. Per mi, arbitrar és constància, valentia i seguretat. Para mí el arbitraje es pasión. Jo he baixat d'una cadira gairebé plorant d'emoció i de satisfacció després de fer un partit d'aquells que dius és que no m'he sentit mai millor. Progressar en el món de l'arbitratge no és difícil. Es no rendirte a la primera y decir que tú puedes y seguir adelante. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol. Arbitra voleibol.